Entre el port i la plaça d'Espanya, amb l'avinguda del Paral·lel com a frontera, hi ha un dels barris amb més història de la ciutat, el Poble Sec. I una passejada organitzada pel Programa Intercultural de Barcelona mostra l'evolució i els trets més característics del barri. En principi és per conèixer una miqueta més el Poble Sec, veient-lo com a barri tradicional, no tan turísticament que es pot visitar, sinó com es viu i d'on ve la varietat o la diversitat cultural que hi ha avui en dia al Poble Sec. El Poble Sec ha estat des de sempre un barri bohemi amb personatges estrafolaris a causa de la quantitat de teatres i cabarets de la zona. Durant el segle XIX, l'actual El Molino ja funcionava amb el nom de la pajarera catalana. A principis del segle XX, als anys 30, se li canvia el nom a aquest local, se'l comença amb una referència evident a París, li diuen el petit Moulin Rouge. La banda sud del Poble Sec era una zona d'hortes, les de Sant Bertran, que a poc es van urbanitzar. El passeig de Montjuïc, que recorre bona part del barri, formava part d'un circuit de carreres de cotxes i motos que durant molts anys va ser dels més importants del món. I al final del carrer encara es conserva un refugi antiaeri de la Guerra Civil, el 307. Home, per mi era una part de la ciutat que desconeixia completament pels carrers on hem passat i m'he sentit una mica turista. He vist també que és un barri molt tranquil. Estem en un moment que se'ns està menjant la gran urbe. Aquí hem fet com una muralla, el Paral·lel és una muralla. Del Paral·lel amunt és una altra cosa. O sigui que jo crec que és un mèrit que ens vol guardar el seu sistema i l'ambient familiar. Un cop finalitzada la guerra va sorgir el moviment associacionista amb personatges del barri molt reivindicatius, com el cantautor Joan Manuel Serrat. Es van crear associacions de veïns i tot tipus d'entitats que avui dia encara funcionen i que busquen integrar sobretot la població nouvinguda. Ara és un barri d'acollida, bueno, sempre ho ha estat, però ara doncs, tenim població de Pakistan, tenim veïns de Bangladesh, d'Índia, de Marroc, República Dominicana, Equador. Des de l'àrea social i el que fem doncs, és oferir com un espai que sigui per ells, que el puguin utilitzar i que el facin seu. Per això els ofereixen cursos de castellà i català, d'informàtica o assessoria jurídica, tot plegat per fer del Poble Sec un barri a l'abast dels seus veïns.